Coincidint amb el 12 d'octubre, el barri del Remei va celebrar les festes en honor a la seva patrona, la Verge del Remei, en un esdeveniment que organitza l'Associació de Veïns amb la col·laboració de l'Ajuntament de Premià de Dalt. La tradicional missa cantada per la coral primiliana de veus femenines va ser el primer acte amb què es donava el tret de sortida a unes festes que sempre són molt concorregudes, on fins i tot participen persones que abans vivien al barri i ara ja no, però que se les senten com a pròpies. I és que al Remei hi ha hagut un gran sentiment de pertinença al barri i això es nota en totes les activitats que s'hi fan. Enguany, l'animació de la cercavila pels seus carrers va ser a càrrec de New Wave Percussion, que va inundar de ritme tabaler al Remei. L'Associació de Veïns va cuinar activitats per a totes les edats i entre elles va destacar una de molt especial, l'homenatge a les persones veïnes del barri que ja han arribat als 80 anys. Felicitats a totes elles, a les seves famílies, a tot el veïnat i, com no, a l'organització, l'Associació de Veïns del barri del Remei. Fins l'any que ve.